Aquest diumenge amb els de la colla hem decidit que farem una barbacoa. Amb els amics farem una barbacoa. Tenim un tros allà als saulons on solem anar a fer la brasa. Allà al tros tota la colla farem brasa. Avisarem algun parent, sogres, cosins que tinguin gana. Porteu menjar, s'ha de calmar a poc aquesta gana. Au, som-hi tots, preparats? Sí! La barbacoa, la barbacoa, com ens agrada. La barbacoa, la barbacoa, la barbacoa, com ens agrada. La barbacoa, ai tu. Aquest diumenge amb els de la colla hem decidit que farem un